Com esteu? Em dic Alfred i sóc un pingüí. Els pingüins vivim a l'Antàrtida. Sabeu on està? Molt, molt lluny d'aquí. A l'Antàrtida fa molt fred. Està tot ple d'aigua, de neu i de gel. Per no tenir fred, tots els pingüins ens posem molt junts. Ens encanta tirar-nos a l'aigua. També juguem entre nosaltres i sabem nedar molt ràpid. Mireu! Voleu sentir la nostra veu? Parlem així. Ara us presentaré alguns animals que viuen amb nosaltres. A veure on són... Allà! La balena, les foques, els alabatros i molt lluny d'aquí, al Pol Nord, també tinc alguns amics. Els voleu conèixer? Anem! L'os polar, la guineu àrtica, els rens i el misteriós narval. Ara me'n vaig amb els meus amics i amigues a jugar una estona. Fins aviat!